Fill de la grandíssima puta! Soc un becari de merda en una ràdio local que només cobreix reunions de veïns. Ho diu! A tots ens passa igual! De debò, a tu també et passa? Què va, home? Si ma mare em baixa el jala en una cistella, m'estic posant moreno i a sobre crec que tinc possibilitats amb la Clara. M'encanta la meva vida. L'objecte té la forma perfecta per cabre al forat del cul. Us he d'estimular el meu diafragma. Però què és? Aquell cul em mirava, us ho prometo. El millor seria que no tingués fills, perquè li sortirien com ell, retrocedent. Tot és una merda!